professió costurera, es va negar a cedir el seu seient en l'autobús a un home de raça blanca i moure's a la part de darrere de l'autobús. Aquesta acció suposà el seu empresonament i fou detonant d'una lluita social per els drets civils. Començà un boicot liderat per Martin Luther King que animava els afroamericans a que deixaren d'utilitzar autobusos per al seu desplaçament. Durà 382 dies i tingué com a conseqüència que es declarara inconstitucional la segregació en els transports públics. La seva acció suposà un canvi en la història dels Estats Units, en demostrar com una persona corrent és capaç de canviar el món amb les seues accions. I per què citem a Rosa Parks? Perquè del que anem a parlar avui és una reclamació i una reivindicació justa per a Xirivella. Perquè Xirivella ha dit prou amb més ganes si cap i estem farts de cedir els nostres seients. Perquè serà una lluita dura i llarga. Estem preparats. Perquè estem convençuts que un poble corrent, com Xirivella, és capaç de canviar el món amb les seues accions i des de Compromís Xirivella volem canviar la història que altres ens han escrit i escriuen per nosaltres. I per què estem avui ací? Estem ací per organitzar la lluita. Estem ací per carregar-nos de raons i d'arguments. Estem ací, juntament molts dels càrrecs institucionals de Compromís, perquè el teixit associatiu de Xirivella així ens ho heu demanat. Ens dèieu, en alguna de les reunions que hem tingut, necessitem que tots els partits de Xirivella traslladeu la preocupació als vostres partits i als vostres càrrecs en totes les administracions, perquè si no, això no ho farem. I això hem volgut fer. Començo ja després d'esta introducció necessària amb els agraïments obligats. Primer als assistents a la taula, Sílvia, José Luis, Juan i Baldo. Moltes gràcies per estar ací. Després us presentaré més formalment. També agrair la magnífica resposta que ha tingut el veïnat de Xirivella en assistir i en vindre ací. Sou justament vosaltres els que moltes vegades heu tirat del carro. Sou justament vosaltres el que heu portat la reivindicació davant. I des del Compromís us volem agafar el guant i compartir amb vosaltres l'esforç i la reivindicació. En tercer lloc, volia agrair la presència de representants de Compromís a altres administracions, començant per les més properes, com són els ajuntaments, Mislata, Aldaia, Alaquàs, Paiporta, Icanya, Manises, Quart de Poblet i Sedaví, i també la ciutat de València. Contem amb representació de la Mancomunitat de l'Horta Sud per part d'Isabel Martín, vicepresidenta tercera i alcaldessa de Paiporta. També comptem amb la presència de la vicepresidència de la Diputació de València, Maria Josep Amigó, de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies per part de Tomàs Ferrandis, de les Corts Valencianes, al moment de la xerrada arribarà Fran Ferri, que és el portaveu del grup Compromís, i també del Congrés a Espanya. I segur que des d'Europa el nostre amic Sebastià ja li hem donat la matraca unes quantes vegades sobre el tema de l'aeroport i els avions i si haguera pogut també haguera estat així. I què farem? De seguida donarem la veu als representants de la mesa, però abans unes instruccions bàsiques. La idea és que els ponents comenten les coses que els hem demanat que parlen, després se repartiran uns papers per a recollir totes les preguntes i tots dubtes, que intentarem agrupar per a facilitar el màxim de preguntes i el màxim de debat. I l'únic que volia dir és que teníem que una ponència i una problemàtica d'aquest tipus exigia una visió tècnica. Per això primer parlaran Sílvia Maiques i José Luis Miralles, que aportaran aquesta visió tècnica, què és el que està passant, què és el que ens volen fer, i després parlarem d'una part més política i parlarà Joan Baldoví i Juan Ponce i ens contaran què poden fer ells o com van a fer de correcta transmissió de les nostres necessitats.
Sense més dilació donaria la veu a Sílvia Máiquez. Sílvia Máiquez és arquitecta, treballa a Ciexa, és veïna de Mislata i actualment està estudiant un màster d'entrenament personal o coach. I és també secretària de Compromís, secretària d'Organització Compromís a Mislata. Moltes gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Bona vesprada a tots. Jo vaig a fer una miqueta un resum del PowerPoint que ha fet l'Ajuntament i vaig explicar-vos una miqueta tècnicament de solucions que han aportat en el projecte. Com ja sabeu, Xirivella és un municipi de 30.000 habitants. Així tenim el nucli principal, però com se va fer el Plan Sur, al igual que a Mislata, es van trencar en tres parts. A Mislata també. Xirivella sí està el nucli central, així tenim el barri de la Llum i així tenim este tros d'ací que està al costat de Mislata, que Mislata Sellada, i el tros d'ahí és Vicenteca a Serrano, que és un trosset només. Què ocorreix? Quan van fer el Plan Sur dels anys 60, es va crear una frontera tremenda que va trencar l'àrea del municipi. A banda d'això, tenim també la A3, que és l'autovia Madrid, que enllaça amb l'Avinguda del Cid. I a banda d'això tenim així una franja també, que és una frontera important, que és una via fèrria, la C3, que és el tren que agafeu molts de vosaltres per anar a València. Què ha ocorrit? Està totalment confinada i dividida. Ara comencem a parlar de les solucions que donen en l'avantprojecte del Ministeri de Foment. La primera solució: han d'arreglar tots els punts negres de la B30 i és el punt més conflictiu, l'encreuament de la A3 amb la B30. Què ha ocorrit? Quan el sol apunta, així es fa un punt negre, molt de trànsit. Se queda totalment bloquejat. La solució que han aportat és desviar tots els vehicles que volen anar a la A3, desviar-los per així, en aquestes línies que són de color magenta, moradetes, desviar-los per així, fan un pas inferior i pugen a un nou pont paral·lel a l'existent i els desvien directament a l'A3. Serien els vehicles que se n'anirien a Madrid. Aquest és el primer punt important. El segon punt és este pas inferior, o sigui, aquest túnel que volen fer per desviar els vehicles que van de la A3 a la B30. Aquests són els dos punts importants. I d'aquests dos punts importants hi ha unes conseqüències que perjudiquen a Xirivella. Comencem per la més important de totes. Quan desvien tots els vehicles que volen anar a l'A3, desvien per així. Normalment nosaltres, quan entrem a Xirivella, tenim un accés, entrem així i directament rodem i entrem a la plaça d'Espanya. Així? Doncs no. Si fan l'avantprojecte el tiren endavant, este bucle, este rínxol d'ací, entrarà al segon carril, no entrarà al primer. Este carril d'ací és el que entra directament i gira a la plaça d'Espanya. Si feren el pont, este carril d'ací no entrarà a la plaça d'Espanya perquè entra en la segona fila de la B30. O sigui que l'entrada directa al poble no existirà. La connexió que s'ha de fer, que ara mateix està feta, la connexió seria per el polígon industrial de Quart de Pont. Ja la mirarem. Aquest és el primer punt conflictiu. El segon punt conflictiu. Tenim un pas inferior dels cotxes que venen de Madrid, de la A3, i volen incorporar-se a la B30. Així està el nucli central de Xirivella. La B30, així. Què fan?
els desvien en un túnel i quan arriben ací comencen a eixir del túnel. Dos problemes que tenim ací. Tots els vials que han ampliat, els han ampliat cap a Xirivella, menjant-se tota la franja de l'avinguda del riu Túria. Això implica problemes acústics i, evidentment, s'ha menjat tota la servidumbre, tota la franja d'afecció que n'hi havia. A més, estan afegint un problema acústic, l'impacte sonoro, perquè tota l'eixida està d'ací, tot el soroll que faran aquests cotxes d'ací se'ls menjarà així la població. És el segon punt negre, el segon problema que té el projecte. Tercer problema, derivat de l'eixida d'ací per incorporar-se al túnel, al pot que va a l'A3. Actualment, jo per exemple, jo és usuària d'això, entrem per ací i eixim a l'avinguda del Cid i arribem a la barrera de llum. Ara, si fan aquesta entrada de pas inferior que puja al pont nou, han de retirar-se una miqueta. Si se retira una miqueta, esta curva, esta entradeta a València, la retiraran més enllà. I estan agafant terreny que en el Plan General d'Ordenació Urbana de Xirivella és zona verda i esportiva. O sigui que es perd una miqueta de terreny esportiu i verd de la població, del municipi, i a més estan retirant-se, o sigui, estan agafant franja d'afecció i apropant-se a les vivendes. A banda d'això, es farà una rodona que és el·líptica, a l'avinguda del Cid, que està enfront justament de Mislata, entre els dos carrers molt importants de Mislata, que és Marcelino Oreja i 2 de Maig, i farà una rodona per ordenar el trànsit d'ahir. Quin problema hi ha ahir? Nosaltres coneguem a Gretzi, i Gretzi està fent un treball impressionant per a la mobilitat i la peatonalitat dels vianants. Bueno, el pas dels vianants ha de treure també els ponts que hi ha, els passos que hi ha elevats, i està fent un molt bon treball per a fer més humana la ciutat. Ara fan una redona sense comptar en els programes que està fent el municipi de València. És el problema que estàvem parlant de la mobilitat. Este projecte no contempla gens ni mica el tema de la mobilitat de les persones, de les bicicletes, tot s'ha pensat per a la mobilitat dels vehicles. Però sobretot dels vehicles propis, no dels serveis públics. Així és un resum del que hem parlat. El primer problema, el segon problema, l'entrada. El primer problema més important, l'entrada, que no existirà. El segon problema, el tema acústic de sí, i la retirada, l'entrada de les nous vials, l'ampliació enfront de les vivendes. I en aquests punts també passa el mateix. I ara mirarem el de Vicentí la Serrana, que passa exactament el mateix. No sé si m'he de passar. No, mirem des del cine. Retornem. En Vicentí la Serrana passa que conforme han de fer la directriu de l'entrada al pont, este carril d'accés a la B30 es retira. Fixeu-vos com està l'edifici de vivendes i les línies de la B30. Ahí, que no arriba. Ahí, deixem-me un policia. Creo que soc esquerrana. Ahí. Això és un problema, és que s'està menjant l'edifici, totalment. O sigui que estan incomplint també les noves lleis
de barreres d'afecció i d'espais de servidumbre. La nova llei de carreteres, no? No fa una nova? Què ocorreix amb el transport públic de Xirivella? Els autobusos els autobusos grocs aniran per ací i faran tota la volta al polígon industrial de Quart. O sigui, aquesta serà l'única entrada directa a Xirivella. Ja no podrem fer això, el bucle este d'ací ja no podrem fer entrar per ací, pel camí nou, que és el vial més comercial que té Xirivella. Ara hem de fer la segona possibilitat, que és entrar per ací, girar per allà, pujar per el pont d'ací i entrar a Verge dels Desemparats. Això què comporta? Comporta embussos. Fixeu-vos, tot el trànsit per ací, entren per allà, venen a Verge dels Desemparats i ahir es col·lapsa. Es col·lapsa així també, i començarà a col·lapsar-se l'Avinguda de la Pau, que això és més lata, l'Avinguda de la Pau i Rodaliga. Què passarà també? L'Avinguda del Riu Túria l'han de canviar de sentit, perquè ara tot anirà a l'inrevés. I això què conlleva? Comporta també canviar tots els sentits de tots els carrers del costat. És un problema. Com hem parlat? Impacte acústic. Impacte acústic per tot arreu. En Vicentí de la Serrana, és que estan damunt de tu. En l'Avinguda Riutura també. I així és més fàcil d'arreglar que allà, si fan la mateixa proposta que estan parlant. I ahir també. Impacte acústic visuals sempre hi ha. I hi ha moltes més alternatives perquè no hi hagi un impacte acústic i un impacte visual. I acabem ja. Quin seria el següent impacte? L'impacte comercial. Al no tindre tanta visibilitat l'avinguda que tenia el carrer Nou, l'impacte comercial és molt important. La via del carrer Nou és molt comercial i ja no estaria tan connectada a València per este motiu de que vinguera l'entrada directa. I per últim, com diu el futur alcalde, este projecte és inadmissible totalment. Té uns problemes acústics importantíssims, té uns problemes visuals importantíssims, però sobretot jo penso que és que l'entrada directa a València és fonamental. És la connexió que vos deuen des del Plenasur. Des de fa 50 anys, 50 anys. Gràcies. Moltes gràcies, Sílvia. Com volem que parli molta gent i volem que parleu vosaltres, en seguida donem la veu a José Luis Miralles. José Luis Miralles té un currículum ben llarg, en destacaré que és director del Departament d'Urbanisme de la Universitat Politècnica i director del màster en Transport, Territori i Urbanisme. Va estar també el director del Pla Preliminar d'Ordenació Urbana de Xirivella, per això es coneix molt bé el traçat de la ciutat. I l'última cosa que afegiré, perquè en la fitxa de presentació al Politècnic ho dia, és que és especialista en urbanisme, planificació i desastres. Això, senyor Miralles, és un desastre, no? Bueno, jo en primer lloc també em posaré de peu un poc. Primer agrair la invitació. Jo crec que efectivament el projecte de l'ampliació de la B30 és un projecte, no sé si va en sèrio o no, però el cert és que és un projecte important que afecta molt no només a Xirivella sinó a tota l'àrea metropolitana i a més, depèn de com es passa, va hipotecar-ho o resoldre problemes de cada un. Jo el que les dues o tres idees que vull comentar són les següents. Ja s'ha dit en alguna ocasió que és un projecte del segle XX per al segle XXI, efectivament. És a dir, el Ministeri de Foment l'únic que ha fet és jo soc el competent en esta carretera i vaig a fer millorar una carretera en criteris de fer una carretera.
Clar, el problema real és que la realitat que avui se viu en Xirivella i en tot el traçat, o quasi tot el traçat de la B30, és que això, que era una carretera fa 50 anys, a dia d'avui no ho és, perquè València ha crescut, Xirivella ha crescut, Vilata ha crescut, Quart ha crescut, tots els pobles han crescut, i aleshores el que en el seu moment a lo millor podia ser un bon traçat, una carretera, a dia d'avui és pràcticament un carrer. I n'hi ha un problema històric, com ja anomena Sílvia, de que el llit nou del Túria fa de barrera a les dues bandes. I això se pateix. Jo ja sé que efectivament les veïns de Xirivella de l'altra part que tenen que vindre a l'Ajuntament, excepte caminant o en bici, potser un avió quasi arribaria més pronte, perquè per anar caminant s'ha de pegar una revolta immensa i a més per un camí que no està condicionat que se pensa. Si a mi me preguntaren avui, clar, en la pràctica és que si mirem esta foto del Google, pràcticament des d'ací tot el que trobem és ciutat, de Xirivella, de Quart, de Mislata, de València. Per tant, el correcte tècnicament seria que a partir d'ací el disseny de les vies siga urbà, d'una avinguda urbana amb tots els serveis urbans de tot tipus per a servir a la ciutat que n'hi ha al costat. Pensar que tot aquest traçat, els cotxes, dissenyar la carretera per a que els cotxes o els vehicles puguen anar a 80, 100 o més quilòmetres hora, això és una contradicció, un contrasentit, perquè no té sentit ficar vehicles a 80 per hora per enmig de la ciutat. Clar, el Ministeri això no ho mira, ell diu, jo faig el disseny d'una carretera, se queda com a carretera i la resta és competència d'altres, sigui la Generalitat, sigui l'Ajuntament, sigui qui siga, ja s'ho fa. Però clar, en el món en què estem en l'actualitat i aquest plantejament d'un projecte que són 150 milions d'euros, simplement, efectivament, no se pot admetre perquè no soluciona els problemes. A fin de comptes, els projectes si se fa són per solucionar problemes, no per exemple. Jo voldria recordar que nosaltres, quan treballàvem en el Pla General, inclús ja avançàvem alguns possibles exemples de solucions, que recorden. Per exemple, nosaltres, una de les coses que plantejàvem és que, a continuació de l'Avinguda Tres Forques, fer un pont de vianants per a poder passar un tramvia, que se podria utilitzar també com a carril bus o carril del tramvia, de manera que se connectaria pràcticament tot el poble a partir del parc que està elevat, passar el riu i a partir d'ahí continuació de Tres Forques. A lo millor el Ministeri de Foment no sé si tindria que construir una obra d'aquest tipus, però com a mínim tindria que estar prevista. Perquè anem a veure, Xirivella, com tots els pobles que n'hi ha a la contornada, un dels problemes principals és la connexió a les dues bandes. Això no se pot oblidar. I en la solució que se doni, siga la que siga, això no se pot oblidar. Inclús en el pont, plantejaren algun tipus de solució a manera d'exemple, perquè nosaltres dèiem, anem a veure, a nosaltres el que s'interessa és que el tractament del viari sigui un viari urbà. Aleshores, la proposta que nosaltres realitzàvem era les actuals vies, en comptes d'anar a nivell de terra, anar en trinxera a nivell baix de terra. De manera que a nivell de terra se pogueren fer com a dos places que estarien a nivell de terra i al costat del pont actual ampliar el pont, però no elevat, sinó a nivell de la superfície de dalt. De manera que connectaren el viari d'una banda a l'altra i en aquest nou pont el traçat ja se podria ser preveient que poguera haver autobús, que poguera haver carril bici, que poguera haver espai per al vianant, etc. El traçat dels camions que ha comentat, com es diu en la zona Pisanteca, la Serrana, nosaltres com ho solucionàvem? Pues d'este carril, en comptes de fer aquest pont, el passàvem per baix del riu, no se feia el bucle que ha mostrat Sílvia, passava per baix del riu i després venia així, ja on tocara, per anar allà. Con la qual cosa, diguem-ne,
tots aquests problemes que s'havien comentat literalment desapareixen tots. I l'altre, com així les carreteres a banda i banda del riu queden no soterrades però baix de terra, aleshores l'enganxe quedaria baix de terra i tota la incomunicació de Xirivella desapareix perquè a nivell de superfície se comunicaria. Vull dir en això que sense defensar totalment aquesta solució, perquè si jo ara tinguera que tornar a estudiar, ho estudiaria a nivell d'àrea metropolitana més que sols de Xirivella, perquè anem a entendre-nos també. Jo sé que els municipis són molt mirats en el seu terme municipal, però la veritat és que hi ha una cruïlla que està a València, Xirivella, Mislata i Quart, i qualsevol solució que se prenga afecta a tots. I conforme anem corrent-se, el mateix, anem afectat a uns més o altres. I a nivell de l'àrea metropolitana, òbviament el que interessa és compartir les xarxes, no eliminar l'automòbil, que això fa falta, i a més hi ha coses que fan falta, però també fa falta la xarxa de bus, transport públic, bicicleta, caminant, etc. I aleshores això d'alguna manera s'ha de preveure. Les xarxes corresponents per a que això pugui funcionar. Per a que pugui funcionar com una ciutat normal. Jo si tinc que fer un disseny de l'avinguda del CID, potser si a vegades me demanen alguna referència, és fàcil de soltar si per mar. Tenim aquí una avinguda d'aquest tipus, que és una avinguda molt més amable, que permet el trànsit, però que també permet tots els altres tipus de xarxes de tota classe. I poca cosa més, perquè al final podríem dir una cosa més. El pont del tramvia nosaltres ho plantejàvem inclús com a pont comercial, és a dir, que se poguera edificar a les dues bandes, perquè ja passar el riu són 200 metres, que és una distància molt llarga, per anar caminant sense cap tipus d'activitat, i és perfectament compatible per un pont que a banda i a banda tinguera edificabilitat per a poder ficar, siguin comerços, restaurants o qualsevol altra cosa. Ara, a més, jo diria una altra cosa que té que veure una qüestió econòmica i si no dona idees. Jo crec que hem d'entendre que els 150 milions o 145 milions que costa el projecte no es paga el Ministeri de Foment. Això no és cert. Perquè nosaltres, a veure si s'aclarim, és dir, els ciutadans valencians, al final, via impostos, paguen la seva contribució, tots els espanyols, a l'estat espanyol, i d'aquesta contribució, una part tocaria retornar així. Si el pressupost del Ministeri de Foment és el que siga, me dona igual la quantitat, i de l'aportació dels valencians es toca el 10%, doncs si és el 10%, en números rodons, 10% de població, 10% d'aportació activa, etc., en números rodons significa que això són diners que nosaltres hem pagat i que el Ministeri retorna a través dels seus projectes. Per tant, és lògic i just que la població afectada i usuària d'aquests projectes, via seus representants, participe i tinga capacitat de decisió per a fer projectes que efectivament resolga problemes de la gent de ciutat. Ja acaba, perquè efectivament després en el debat, si s'ha un tema més, ho podem parlar. Jo crec que hem de trencar un poc aquesta idea de que és que el Ministeri de Foment pot fer no sé què. Doncs el Ministeri de Foment en els diners nostres pot fer el que siga. Per tant, veiem si aquest projecte resol els problemes que necessitem resoldre o no. Moltes gràcies.